Vinga, va, anem a veure si funciona, eh, l'invent. Que no em passi com la Índia, que vaig fer que el mòbil anés cap a l'aigua. Mireu, mireu, que xulo aquest paisatge. Ai, me'n trobo un munt així. Preciós. Baixar per aquí. Ara vaig buscant un lloc ja, una entradeta, per poder dormir. Que xulo, eh? M'encanta. Bueno, Irlanda és preciós. Molt verd, tot molt verd. Els camps. Molt bonic. No sé si se me sent. Veure aquest canvi, ara, que està rovellat com jo. Oh, m'encanta, aquestes carreteretes així és que no hi ha trànsit. Doncs pues me'n vaig al sud i estaré 3 dies que no... Que bueno, que aniré veient natura, que també és molt maco. I bicicleta, ostres, tengo la pierna de Indurain. Molt maco, molt maco. I aquí té de ser molt bonic quan el sol està baixant, passar per aquest arc que hi ha d'arbolera, també és molt maco. Bueno, veieu que passo cap allà i així se veu una miqueta tot el que... Aquí no. Torna-m'hi. Aquí. Bueno, totes aquestes casetes que són de granges. Molt maco, la veritat. Bueno, aquí pararé. Una abraçada ben forta!